Benvinguts a l'Institut Lluc i Rafeques de Vilanova i la Geltrú. Tenim una àmplia gamma d'estudis postobligatoris que són de qualitat i que després tenen molt bones expectatives a nivell de sortides laborals. Al centre oferim el batxillerat científic, batxillerat tecnològic, batxillerat de ciències socials i batxillerat d'humanitats. Després una gamma de cicles formatius de grau mitjà, com és les cures auxiliars d'infermeria, per poder-se dedicar al món sanitari. També tenim el cicle formatiu de grau mitjà de farmàcia i parafarmàcia, que està relacionada amb tasques com, per exemple, el control de productes farmacèutics i parafarmacèutics o les anàlisis clíniques, o també fins i tot tasques administratives i de laboratori relacionades amb aquest tipus de productes. Tenim instal·lacions elèctriques i automàtiques per muntar i mantenir instal·lacions elèctriques i maquinària elèctrica, el manteniment electromecànic, que està pensat pel treball amb muntatges mecànics, manteniment de material rodant ferroviari, per poder treballar tema mecànic de trens, de metro i de més. I després també tenim manteniment d'embarcacions d'esbarjo, tot el treball de fusta i el treball mecànic d'aquestes embarcacions. També tenim els cicles de grau superior, automatització i robòtica industrial, tracta de tot aquell tema de processos automàtics dins la indústria, i després tenim la mecatrònica industrial, que també té a veure amb el muntatge i amb les instal·lacions automàtiques a nivell mecatrònic. Tenim dos altres estudis, un que és el CAMP, que és el curs PON d'accés a grau mitjà, i paral·lelament també tenim el PIP, que és un pla previ a la inserció laboral, que també serveix per a aquells alumnes que no tenen l'ESO i després vulguin accedir a fer un cicle formatiu de grau mitjà, però tenint aquesta base d'introducció en el món laboral electromecànic. En aquest centre jo diria que podem destacar més la nostra gran experiència que tenim estudis postobligatoris, fem molts cicles en ensenyament dual i tenim un alt contacte amb l'empresa. L'ambient que respira és un ambient molt bo, molt acollidor, que convida molt a la feina ben feta i al treball ben fet. Si us ha agradat el que hem explicat, us esperem a l'Institut Lluc i Rafeques.